Això vol dir que Catalunya, és a dir, els ciutadans que vivim a Catalunya, se sentin de Mart, de Saturn o de Plutó, que tinguin residència fiscal a Catalunya, és així, que tinguin residència fiscal a Catalunya, paguen a l'any 16.409 milions d'euros que no tornen. Exacte. És així? És el que paguen en escreix del que l'Estat, amb les diferents formes d'actuació, els hi retorna en el territori en el que habiten. I són xifres d'una elevada magnitud. Pensem... No diuen que no som solidaris? Sí. Això ara ja no ho diuen. Al començament sí es deia, i ara ja fa... El propi govern Zapatero ho va reconèixer. Però això és una brutalitat. És una brutalitat perquè... Quan pugen les retallades que han fet ara? Miri, les de la sanitat, per exemple, perquè es faci a la ciutadania una idea, l'equivalent en els 1.000 milions d'euros serien 15 dies de no tenir dèficit fiscal. Si durant 15 dies no tinguessin dèficit fiscal, no hauria fet falta tenir retallades a la sanitat. I amb educació, 4 dies només. 4 dies sense dèficit ja no caldria fer retallades en educació. I vostè